Bona tarda a tothom i moltes gràcies a tots per acompanyar-nos aquest vespre en aquest acte de presentació del llibre del Xavier Sala i Martín titulat És l'hora dels adeus. Seré breu abans de passar la paraula al protagonista d'aquesta nit. En nom de Via Empresa, el diari empresarial de Catalunya, al qual avui represento com a directora, agrair d'entrada al Xavier Sala i Martín que acceptés la nostra proposta, al Sant Cugat Trade Center perquè ens ha cedit aquest fantàstic espai, al Diari de Sant Cugat, coorganitzador de l'esdeveniment, i a Mat Immobiliaris, patrocinadors de l'acte. És fantàstic veure que hem arribat a omplir la sala, que fins i tot encara estan afegint més cadires, comptar també amb autoritats com l'alcaldessa de Sant Cugat. És indiscutible que tant el tema del llibre com l'autor generen un gran debat i gran expectació. Per a aquells que no coneguin Via Empresa, només dir-vos que aquest diari, que amb un any i mig de recorregut, és un diari molt jove, ja ha obtingut 2 guardons del sector de l'empresa i la comunicació. Va néixer amb l'objectiu de construir un relat optimista del nostre teixit empresarial. Apostem per uns continguts molt funcionals, útils pel lector, amb casos d'èxit d'empreses catalanes, emprenedors que triomfen a l'estranger, tendències i grans temes empresarials i econòmics del moment. Si voleu seguir les opinions d'alguns dels experts en la matèria, com el nostre company Xavier Sala i Martín, només cal que us subscriviu gratuïtament al butlletí de Via Empresa. El timing d'aquest acte serà el següent. La presentació durarà aproximadament 1 hora i mitja, més o menys. Ens havia preparat tot un PowerPoint, que segur que no deixarà indiferent a ningú. A l'acabar la conferència obrirem el torn de preguntes entre el públic, hi haurà 2 micròfons a la sala. Intentarem fer preguntes breus i concretes perquè n'hi hagi el màxim possible i finalment qui ho desitgi pot comprar el llibre del Xavier Sala i Martín a la parada que la llibreria Paideia ha habilitat a l'exterior de la sala i farem la següent signatura de llibres. Per presentar el Xavier només dic que és un economista de prestigi, això no és nou. Els rànquings el situen entre els 25 economistes més destacats del món i és conegut tant per les seves americanes de colors, que avui la portem vermella, com pels seus discursos entenedors i divulgatius. És catedràtic de la Universitat de Colúmbia de Nova York i des del 2003 és assessor del Fòrum Econòmic Mundial de Davos i altres institucions de renom. Tot i que és autor de diversos llibres i més de 300 articles de divulgació, es defineix una mica com un comunicador tímid a qui no li agrada donar entrevistes. I tot i que prefereix també parlar fins i tot per e-mail abans que per telèfon, tinc entès. És dels que creu que si el problema no està ben definit, no es pot arreglar, no es pot resoldre. Recordem, doncs, abans de començar la presentació, algunes xifres per situar el que diríem el problema entre cometes. A finals del 2007, la taxa d'atur a Catalunya era del 6,5%. A principis del 2014 ja era del 22,1%. Si parlem de les finances de la Generalitat, a finals del 2013 el deute ja era de 57 milions, gairebé el 30% del PIB. I tenint en compte que l'actual sistema espanyol, l'Agència Tributària Estatal, gestiona el 95% dels tributs generats a Catalunya, aquest és una mica el panorama de la situació actual. Avui intentarem deixar de banda el que són els factors psicològics i sentimentals i ens centrarem només en els arguments econòmics. No sé si hem definit o hem acotat una mica més el problema i si podem arreglar o no Catalunya en general. Moltes gràcies i endavant.